La dècada dels 50 porta nous noms al terreny polític. Hussein és nomenat rei de Jordània i el general Eisenhower és el nou president dels Estats Units d'Amèrica. Per la seva banda, el 1953, mor el dictador rus Stalin. Al nostre país, després de 12 anys d'existència, finalment desapareix la cartilla de racionament al maig del 1952. El mateix any, el nacionalcatolicisme espanyol rep un gran suport amb la celebració del Congrés Eucarístic Internacional a Barcelona, el primer que se celebra després de la Segona Guerra Mundial. Les noces a Teheran entre el xa de Pèrsia Reza Pahlavi i la princesa Soraya són un dels fets socials més importants d'aquesta dècada. Unes altres noces importants són les de l'actriu Grace Kelly amb el príncep Rainier de Mònaco el 19 d'abril del 1956. La tràgica mort en accident automobilístic de l'ídol juvenil James Dean el converteix en un mite cinematogràfic. Al terreny esportiu, Espanya guanya el Campionat del món d'hoquei sobre rodes a Barcelona i Edmund Hillary aconsegueix ser el primer home que fa el cim de l'Everest al maig del 1953. Els Jocs Olímpics d'Hèlsinki representen el retorn dels esportistes soviètics. Els Jocs de Melbourne, l'any 1956, són marcats per l'absència d'Espanya, Suïssa i els Països Baixos, que protesten contra la intervenció soviètica a Hongria. Aquesta època està marcada per l'aportació de Koubala. El gran jugador hongarès va transformar aquell Barcelona que es convertiria en l'equip inoblidable de les 5 copes de la temporada 1951-1952, aconseguint un palmarès excepcional. Campió de Lliga, campió de Copa, guanyador de la Copa Llatina, guanyador de la Copa d'Oman, guanyador de la Copa Martí. A més, es va adjudicar, sense disputar-la, la Copa Eva Duarte de Perón, que havien d'haver jugat els campions de Lliga i de Copa. Teníem un gran porter. No descobriré jo els Ramallets, escoltem, el Seguer, el Biosca, el Segarra. Teníem una mitja, el Gonçalvo Bosch. Senyors, hi ha que descobrir-se. Grans jugadors, extraordinaris jugadors, tots ells. I després teníem la delantera. Bueno, una delantera en la qual aleshores era un extrem que era molt hàbil. Teníem, no sé, el César. Què podria jo dir del César? És que parlar del César, a part que el cel sigui, era un home, era extraordinari, de veritat, era extraordinari. Era una persona que sabia positivament, que posaves una pilota sobre la porteria, que penjaves una pilota sobre la porteria i sabies que, jo no diré que fos gol, però si sabies que era un perill constant, teníem el Koubala. Bueno, parlar del Koubala sembla ser que és, no ho sé, és un déu. No, Koubala era un gran jugador que, per les seves qualitats, sobresortia dels demés. Vol dir que era molt complet. Després què teníem? El Morenito, en pau descansi. Que gran jugador, com treballava, quina cama esquerra tenia. Oh, vive el cielo, que sí. Era un home que, quan li queia la pilota cap a la seva cama esquerra, era un obús. Xutava fantàsticament bé, però molt bé, i feia molts gols. I el Manchón deia que corria. Bueno, feia el que podia. Jo deien que era bastant ràpid, bueno, i no sé, crec que la meva qualitat era aquesta, la rapidesa, i crec que centrar i de tant en tant fer algun golet. Els jugadors catalans, en l'època que jo vaig entrar a Barcelona, eren molt importants. L'aportació dels jugadors, sobretot, perquè en aquells moments va entrar el Balmanya, que era un entrenador català, un gran jugador. O sigui, va ser una època que els jugadors catalans en el Barcelona eren la base del primer equip. Què vol dir això? Vol dir que en aquell moment l'equip estava format per jugadors de la terra, i això és molt important en un equip de futbol, i més en aquell temps. Ara potser això no té tanta importància, en el sentit que el jugador s'ha fet molt més professional.
Llegan a la estación de Mataró los jugadores del Club de Fútbol Barcelona, que en el Parque de los Príncipes de París ganaron la Copa Latina. Se les tributa un clamoroso recibimiento por esta quinta victoria, que viene a sumarse a las anteriormente obtenidas, por ganar los campeonatos de Copa y los trofeos María Eva Duarte de Perón y Martini Rossi. Son paseados en hombros y desde Mataró se organiza la caravana que ha de hacer su entrada triunfal en Barcelona. Jo, per anar a jugar a Torino, se m'oferien 2 milions de pessetes per temporada, 3 anys, o sigui que eren 6 milions per 3 anys. Això es va frustrar perquè pràcticament jo sentia sobremanera els colors blaugranes i cometre aquesta aventura i anar a Itàlia sent un dels primers fets de la història del futbol va quedar denegat i aplaçat. Al final de la temporada, Agustí Montal va deixar la presidència i Enric Martí Carreto va ocupar el seu lloc. A la campanya 52-53, l'equip va continuar la seva línia d'èxits i va conquistar la Lliga i la Copa. Només va jugar 27 partits. Al setembre del 1952 havia contret la tuberculosi. Le encontraron una infiltración de tipo tuberculoso en el vértice del pulmón derecho. Aquello que cayó como una bomba, que ya no jugaría más, que no se jugaría más, y estuvo 4 meses sin jugar. Estuvo 2 meses en un pueblecito que se llama Monistrol de Caldés, y allí subía, le daba masajes y le daba inyecciones, etc. Tanmateix, la plantilla ja estava consolidada i marcava les diferències, encara que van haver-hi també dificultats, com en el Barça espanyol, un partit decisiu pel títol disputat a les Corts el 14 de desembre de 1952. Realment va ser un partit desgraciat, que les valles de protecció en el gol nord, no, gol sud, perdó, van cedir. Aleshores la gent, doncs, com és lògic, es van anar amuntonant i saltaven a sobre el gol de ciento i no hi havia més remei que anar al camp, i llavors aleshores els policies que estaven, com és lògic, guardant l'ordre, es van pensar que hi havia una invasió, van començar a repartir cops de porra i amb això que vaig veure un amic meu, com deia abans, que l'estaven apallissant i jo vaig sortir, que vaig rebre un parell de cops i tot, i recordo molt bé, va ser molt trist. Jo recordo també que hi va haver el governador d'aquella època, que era l'Alcedo Colunga, que gràcies a ell va sortir, davant meu li va agafar pel coll amb un sargento de la policia, li va donar 2 bufetades i va dir, però què esteu fent aquí, no? I es va, gràcies a que aquell home estava a aquell camp, aquell dia, potser hagués hagut un accident fort en el camp. Finalment, el Barça va guanyar la Lliga i també la Copa, on vencia l'Atlètic de Bilbao per 2-1 i s'adjudicava el trofeu en propietat a Madrid el 21 de juny de 1953. L'equip, malgrat viure una campanya maratoniana,
va acceptar de participar en la petita Copa del Món a Caracas, juntament amb el Corinthians brasiler, el Roma i la selecció de Caracas. El balanç pel que fa als resultats va ser un autèntic desastre. El Barça va quedar en tercer lloc del torneig. L'equip estava molt cansat i recordo que vam fer un paper realment desagradable. No tant perquè els jugadors no volien jugar, sinó perquè estàvem realment agotats, amb unes temperatures altíssimes. Recordo que estàvem en uns hotels molt dolents, de poques comoditats, i va ser una de les petites copes del món aquesta que va fer molt desagradable, si ho recordo perfectament. Gustau Biosca, conegut com el Gitano, va establir a Caracas una ferma relació amb Lola Flores, que aleshores triomfava a Amèrica. Me la va presentar, vam tenir una relació allà, i sí, va néixer una amistat entranyable. Jo sempre he sigut un home que m'agradava molt la cosa espanyola, del tipus de música, folclore i això, i realment va haver una espècie de relació sentimental que va durar bastant de temps, però simplement vaig conèixer una dona que estic molt orgullós d'haver-la conegut perquè ha sigut una dona com a artista única i com a persona encara millor. A Amèrica també es va congriar un altre dels capítols més polèmics del futbol espanyol. Alfredo Di Stéfano destacava en el futbol colombià com a jugador del Millonarios de Bogotà, malgrat que pertanyia oficialment al River Plate argentí. El Barcelona es va interessar per ell a través d'un representant català que vivia a Buenos Aires. Mitjançant el banquer Valls i Taverner, amb la recomanació de Josep Samitier i el beneplàcit de la UEFA, el Barça va pagar 2 milions de pesos argentins al River Plate pels seus drets. Però, malgrat això, no va poder fer efectiva la contractació de Di Stéfano perquè la Federació Espanyola ho va impedir, adduint que el jugador tenia contracte amb el Millonarios, un club que havia estat exclòs de la FIFA. Indudablemente Barcelona tenía un gran equipo, había salido campeón, era un equipo de gran categoría y era evidente que me hubiera gustado, claro que me hubiera gustado jugar. Me hubiera gustado jugar porque jugaba en Europa. Y yo vine a España por intermedio de Samitier, que me había visto jugar aquí cuando en la boda de oro del Real Madrid. Yo estaba en Colombia y tenía unos amigos en Bogotá y por intermedio de ellos se comunicaron, yo me había regresado a Buenos Aires y me vine para aquí, para España. Y resulta que pasó todo este detalle tan escabroso que para mí fue violento porque llegó un momento que no sabía dónde estaba. Aleshores va sorgir una clara ingerència del Real Madrid que va realitzar una oferta al Club Millonarios de Bogotà, al que pertanyia Di Stéfano. Evidentment, la intromissió del Real Madrid no era legal i fins i tot la FIFA es va pronunciar favorablement pels drets legítims signats pel Barcelona amb el club argentí. Alfredo Di Stéfano es va desplaçar amb tota la seva família a Barcelona, però la Federació Espanyola no acabava de donar la seva autorització per estendre la fitxa esportiva. Les pressions del Real Madrid per anul·lar l'opció legal del Barcelona van finalitzar en un arbitratge davant l'aleshores influent Delegación Nacional de Educación Física y Deportes, presidida pel general Moscardó, que el 15 de setembre de 1953 va prendre una decisió salomònica. Di Stéfano jugaria alternativament en els dos clubs, el Barcelona i el Real Madrid. Yo no me decidí, me decidieron a mí. Yo no tenía ni voz ni voto. Yo dependía del Barcelona, apalabradamente nada más, yo no había nada firmado. Y en esa época estaba de presidente el señor Martí y de vicepresidente en la ciudad de Carreras. Yo no sé si viven ellos se lo pueden contar mejor que yo. Yo no sé por qué hubo el problema existente ese, ¿no? El 23 d'octubre del mateix any, Josep Vidal Ribas va renunciar en nom del club a tots els drets en favor del Real Madrid, ja que no acceptaven aquella dubtosa decisió.
Això sí, ho va fer reclamant els 4.400.000 pessetes que el Barcelona havia invertit en l'operació. Di Stéfano, que havia arribat a jugar algun amistós amb el Barcelona, va perdre així l'oportunitat d'actuar al costat de Ladislau Kubala, encara que alguns tècnics van arribar a pensar que aquells dos cracs en el mateix club no s'haguessin entès. Aquí en España han venido muchos jugadores extranjeros y muy buenos. Tanto Cruyff como yo, ha estado Kubala, ha estado jugadores de gran prestigio, ha estado Real, ha estado Villaverde, jugadores que han triunfado tanto en el Madrid como en el Barcelona. Y después no les cuento nada de los jugadores como Sánchez Laje, que pone en el Valencia. Muchísimos jugadores de gran categoría. Aparte de los jugadores buenos que había aquí en España. Porque un equipo de fútbol no lo hacen los jugadores solitariamente, sino que lo hace el conjunto, ¿no? Yo con Di Stéfano sí que me gustaba jugar, porque tenía una gran admiración por él. Pero yo tengo mi agradecimiento por Barcelona. Usted le ha explicado al principio, me sacaron de un campo de concentración, me solucionaron mis problemas, la afición me ha tratado con cariño, teníamos compañeros extraordinarios. Sin ellos yo no podía triunfar. La temporada 53-54 va quedar marcada per la dimissió de Martí Carreto. Aquest fet va donar pas a unes eleccions pseudodemocràtiques, ja que les dones no podien votar. Hi van participar 17.241 socis. Francesc Miró Sans, que aleshores tenia 39 anys, va derrotar a les urnes Amat Casajoana per 8.771 vots davant de 8.470. El 22 de desembre va prendre possessió de la nova junta directiva. A la Lliga, el duel va quedar centrat entre el Barça i el Real Madrid. Els blancs havien guanyat el seu camp per un ampli 5-0, amb una gran actuació de Di Stéfano. Els blaugrana no van oblidar, i el partit de tornada els van respondre amb un resultat similar, 5-1. Di Stéfano va marcar l'únic gol blanc, però la saeta rubia va patir un dels marcatges més efectius de la seva carrera. I em van posar a marcar el Di Stéfano. Esclar, jo com que provenia de l'atletisme i era rapidíssim, doncs em va anar molt bé perquè solament anticipant doncs ja feia la meva funció. Llavors, doncs aquell partit va ser extraordinari per mi perquè vam guanyar 5-1 i ja em va quedar l'etiqueta del marcador del Di Stéfano. El Barça va aconseguir únicament el subcampionat i a la Copa va ser derrotat a la final pel València per 3-0. En aquella edició de la Copa, en vuitens de final contra el Deportivo de la Coruña, havia debutat una altra de les grans figures de l'època, Luisito Suárez, un galec de 18 anys que havia estat descobert per Tamburini, un fabricant tèxtil de Sabadell i directiu del Barça. Suárez va costar 50.000 pessetes. Tamburini iba mucho a La Coruña, entonces por medio de él fue el primero que empezó a señalarme. Y entre otras cosas, el Barcelona, nosotros hacíamos unos partidos antes del primer equipo. Me habían visto jugar los jugadores del Barcelona en un partido de este tipo y se habían fijado ya en mí y empezaron ya las tratativas. En cuanto al Real Madrid, pues el Real Madrid mandó a verme jugar un partido que no, evidentemente no jugué muy bien y dijeron los que fueron a verme cuando volvieron para Madrid que no era un jugador interesante. Esa es la historia. Porque La Coruña está mucho más ligado a lo que es el Madrid que no al Barcelona. La temporada 54-55
va començar amb novetats. Fernando Dausic va concloure la seva etapa d'entrenador i va ser substituït per Sandro Pupo, un italià entossudit a imposar una disciplina de ferro entre els jugadors. Ramon Villaverde es va incorporar a aquell equip. D'altra banda, César afrontava la que seria la seva última temporada. Parlar del César em serà difícil. Em serà difícil perquè ha sigut el meu amic entranyable de l'alma. He viscut els últims anys de la seva vida al costat seu. Pràcticament va desaparèixer quasi als meus braços i l'he estimat moltíssim. César ha sigut, a part de que crec que ha sigut el millor jugador que ha existit després de la guerra que ha nascut a aquest país, ha sigut una persona tan entranyable que només els que hem conviscut amb ell sabem la seva valua. I per tant, César el tinc per tota la vida gravat en mi. L'estimo i reso cada dia. Ironies del futbol. A la Copa, l'Atlètic de Bilbao, entrenat per Dausic, va eliminar els blaugrana a les semifinals. Franz Platko, el llegendari porter del Barça, va prendre les regnes de l'equip a l'inici de la temporada 1955-1956 sense gaire èxit. A la Copa, el Barça va caure en els quarts de final davant l'Espanyol. L'agost de 1956, Domènec Balmanya va esdevenir el nou entrenador amb un propòsit molt concret: descovaditzar l'equip i donar més protagonisme als joves de la plantilla. El Vergés, el Jansana, l'Olivella, el Gràcia, tota aquesta gent van venir, el Gonçalvo III, que llavors estava a Lleida, i el Besora, que el vaig recuperar jo. Estaven a Lleida, tercera divisió, i llavors els vaig recuperar i els vaig fer venir a Barcelona. Va fer un equip que li van dir l'equip experimental, que va ser tot de xavals jovens, que a camp de les Corts va venir el Real Madrid, que va ser el partit de l'equip experimental, i van guanyar el Madrid 1-0. Va ser a la Copa quan el Barça va triomfar amb una actuació genial, eliminant a l'Atlético de Madrid per un global de 13-3. Successivament van eliminar el Real Madrid, la Reial Societat i l'Espanyol en una gran final disputada al vell estadi de Montjuïc el dia 16 de juny de 1957. Tot un esdeveniment pel futbol català. D'aquell partit, nosaltres la satisfacció d'haver guanyat el partit i anar a rebre la Copa com la vaig anar a buscar jo a l'entrega del Generalíssim, que també de veure'l en nodos i en pel·lícules és una cosa, però veure'l naturalment i personalment que te l'entrega és una gran satisfacció per mi. Aquell partit va ser molt important per mi, el mateix que per tota l'afició catalana, perquè va ser un partit que jugaren Espanyol-Barcelona i, clar, un triomfo sobre l'Espanyol era molt important pel Barcelona. Després, la jugada del gol va ser un centre que me va centrar Vergés, jo m'adalentia a Argilés i a Vicente i vaig fer el gol. Aquella temporada va acabar amb la conquesta, aquest cop sí, de la petita Copa del Món a Caracas i l'efímer pas per la primera divisió de l'Espanya Industrial, posteriorment anomenat com tal, un equip filial del Barcelona en el qual es van forjar algunes figures blaugrana i en el qual també van actuar jugadors del Barça.